Bé, molt bona tarda a tots i a totes i, en primer lloc, gràcies per convidar-me en aquesta xerrada. És evident que el món ja no tornarà a ser el mateix. No serà ni pitjor ni millor, serà diferent. Com a conseqüència d'aquesta crisi sanitària, de la crisi del coronavirus, del Covid-19, doncs podríem dir que hem entrat de cop en l'era digital. Fins i tot, avui la política ja no només es fa al carrer o a les fàbriques o als parlaments, sinó que nous llocs i noves formes de fer política doncs, estan obrint pas a gran velocitat i que és molt probable que a molts els agafi amb el peu canviat. Ha hagut de venir, en certa manera, doncs, la Covid-19 perquè molts se n'adonessin. En aquest sentit, i permeteu-me doncs, explicar una anècdota, doncs, ara fa uns dies em feien una enquesta d'aquestes mig en broma, mig en sèrio, de que bé, se'm preguntava doncs, què havia fet més per la transformació digital, en aquest cas de la meva empresa o de la meva institució. I la resposta, hi havia tres possibles respostes. La primera resposta era jo, tu, el teu director general o la Covid-19. Bé, no us preguntaré què en penseu vosaltres, però és evident que en aquest cas el coronavirus està canviant moltes coses. Per posar un exemple, en el meu cas ha canviat fins i tot la tradicional partida de cartes setmanal a la botifarra doncs que faig amb el meu pare i els meus germans i que ara la fem doncs, telemàticament amb una web. No? Però en tot cas, el que és evident és que hem entrat precipitadament en aquesta era digital i deixem, en certa manera, no la deixem, però canviem d'era, d'una era que ha estat industrial a una era digital. De fet, aquesta revolució que vivim ara és la nova revolució industrial. És una revolució on clarament doncs, les tecnologies que veiem que són determinants, igual que en la revolució industrial, doncs la vam veure com la màquina del vapor o l'electricitat, o fins i tot doncs, tots els elements de l'automoció han sigut determinants, o l'aviació, no? Determinants doncs, en l'època industrial, per les economies, per la demografia, etc. Doncs, les tecnologies que ara sembla que seran determinants en aquesta era digital doncs, passen, evidentment, doncs, pels ordinadors, per la fibra òptica, per les telecomunicacions, pels satèl·lits, però sobretot, per mi, passa pel que és la matèria primera més important o la clau de volta d'aquesta revolució digital, que és internet. No? Internet, que ja ha patit algunes evolucions al llarg d'aquests anys, podríem dir que als anys 90 es fa o comença a ser coneguda per la majoria de gent, tot i que llavors és un internet que només connecta ordinadors, és l'internet de la informació, que podríem dir. Després va venir un senyor que es deia Mark Zuckerberg i els mòbils, els telèfons mòbils, i va transformar la internet en un internet mòbil, en un internet 24 hores, en un internet social, on les persones doncs, penjàvem inclús tota la nostra vida, les xarxes socials, van aparèixer les apps, etc. I la propera evolució d'internet és el que avui es coneix com la internet de les coses. Internet passarà a connectar-ho tot. Ja no només connectarà ordinadors, o connectarà les persones, sinó que connectarà totes les coses. Això també serà doncs, un gran canvi des d'una perspectiva doncs, econòmica, social, etc. De fet, estem veient que moltes coses estan canviant, també estan canviant les necessitats humanes. Si ara Maslow, que és qui va definir amb la seva famosa piràmide, doncs, quines eren les principals necessitats de les persones, per ser persones, i ell va situar en primer lloc doncs, tenir accés a l'aigua, al menjar i a un lloc on poder dormir, per dir-ho així, per tant, elements fisiològics, i després va posar la seguretat, tenir un entorn segur com un element doncs, també fonamental en el segon nivell de la piràmide de Maslow. Estic convençut que si ara Maslow doncs, fos aquí, hauria de modificar la seva piràmide i segurament hi hauria d'introduir dos nous nivells que són avui imprescindibles per qualsevol persona, que és tenir wifi i tenir bateria. Avui, sense mòbil, podríem dir que no som gairebé ningú en
aquest sentit. Sortim de casa i si ens han deixat el mòbil, doncs segurament tornem corrents a buscar-lo o passem el dia intranquils. Avui el mòbil ens permet i és una eina que ens permet treballar, ens permet, és una eina que ja no només la fem servir per dir-ho així, per parlar, sinó que ho fem servir gairebé per tot menys per parlar. Per tant, ha passat a ser segurament la tecnologia més determinant del segle XXI. I, de fet, si analitzem el nostre dia a dia, la nostra vida digital, en aquest sentit, veuríem que gran part del que utilitzem en el nostre dia a dia doncs, no existeix en el món físic. Per tant, és digital. No? Per exemple, WhatsApp. WhatsApp no té ni una sola antena de telecomunicacions ni una sola xarxa de fibra òptica i, en canvi, és l'operador de telefonia mòbil més popular del món i la utilitzem tothom i moltíssimes vegades durant el dia. No? O, per exemple, doncs veiem com Airbnb doncs no té un sol hotel, però és el principal llogador del món, o Amazon no té cap local comercial, però és la botiga més gran del món, o Uber, o Instagram, que és la companyia de fotos més veloç del món i no ven càmeres fotogràfiques, o YouTube, o què dir doncs, de Netflix o de Google Maps. Fixeu-vos, segurament estem ja vivint una vida més digital del que ens pensàvem. I segurament no n'hem sigut conscients fins que ha vingut la Covid-19. Per tant, no és que abans no fóssim digitals, no? És que ara n'hem pres consciència. Hem pres consciència que realment aquest món digital existeix i és més important del que ens pensàvem. I en certa manera, això es veu també reflectit, per exemple, avui en quines són les empreses de més valor del món. De les 10 primeres, segons el rànquing que fa, en aquest cas, Fortune o Forbes, veurem que les 5 primeres són empreses tecnològiques, empreses que fan productes que no existeixen en el món físic. I, per tant, per sobre de petroleres, per sobre de bancs, per sobre d'empreses, en aquest cas, de químiques. Per tant, fixeu-vos, aquest món digital doncs, segurament és més real del que ens pensem. Segurament vivim una vida més digital del que, doncs, el que podríem pensar abans de la crisi del Covid-19. De fet, les tecnologies digitals intel·ligents seran determinants en aquesta nova revolució. Aquí en podeu veure algunes. Algunes ja ho són avui i d'altres ho seran en els propers anys. No? El 5G, per exemple, l'evolució de la nova telefonia mòbil, produirà uns canvis espectaculars des de la perspectiva de la indústria que ve darrere. El Big Data, la intel·ligència artificial, amb tots els debats ètics i morals que hi ha al darrere i que, evidentment, hem de posar sobre la taula. La realitat augmentada o la realitat virtual, els drons, el blockchain, la impressió 3D, els robots. Per tant, fixeu-vos, aquest és un món que ha vingut per quedar-se i que de la mateixa manera que aquest país va fer i ha estat un país industrial, ara ha de ser un país digital. Perquè no ser-ho voldria dir perdre el tren del progrés del segle XXI. I per tant, de la mateixa manera que vam fer la revolució industrial, ara ho hem de tornar a fer, però en format digital. Hem de fer la revolució digital com a país. De fet, fixeu-vos, avui l'evolució de la població ocupada en el sector TIC respecte al total de l'economia durant aquests darrers anys, aquests darrers 10 anys, doncs no ha parat de créixer. De fet, és el sector que més ha crescut en ocupació. Per tant, vol dir que és un sector d'oportunitats, un sector que ja ocupa a més gent que tot el sector de l'automoció junt a Catalunya. Que és més, durant aquestes 8 setmanes que ja portem de crisi del coronavirus, mentre moltes fàbriques, o les fàbriques, per exemple, de cotxes, que han sigut, per dir-ho així, no? L'emblema de la revolució industrial, que avui romanen tancades, les fàbriques de software, les fàbriques tecnològiques, estan més obertes que mai, tenen més feina que mai i, de fet, estan generant ocupació inclús durant la crisi del coronavirus. Per tant, en aquest sentit, l'ocupació i, per tant, aquest tipus d'ocupació que requereix d'un talent especial, d'un talent amb capacitats digitals, un talent doncs, que estigui ben format en àrees com les matemàtiques, la ciència, etc., doncs, hem de tenir molt present que el futur del país també ha d'anar encaminat
que aquest talent, que serà doncs, la matèria primera més important d'aquesta revolució digital, el cultivem. I, per tant, en aquest sentit, hem de ser capaços de no només generar talent en l'àmbit tecnològic, sinó també, evidentment, retenir-lo, ser capaços de retenir-lo i també de traure'n de nou, de traure'n d'altres països. En definitiva, el talent serà el pilar d'aquesta revolució digital. I guaiteu, aquest país va fer la revolució industrial sense tenir matèries primeres tan importants com podien ser el carbó o el gas o el petroli. Doncs afrontem aquesta revolució digital amb més garanties, perquè el que sí que tenim en aquest país és un gran talent. I, per tant, disposem ja d'aquesta matèria primera per poder fer front al que és aquest futur present ja, digital, que tenim al davant. És veritat que també aquesta revolució digital ens genera... tenim reptes i oportunitats, però també algunes pors. La primera d'elles, evidentment, la que tenim des de fa molts anys, la humanitat, que és que les màquines siguin més intel·ligents que nosaltres. I aquí hi ha tot el debat de la intel·ligència artificial. Bé, aquest és un debat que no és nou. Quan jo recordo quan Deep Blue, que va ser el primer ordinador d'IBM, que va guanyar una partida a Garry Kasparov, el campió mundial d'escacs, als anys 90, doncs molta gent va dir, ostres, les màquines ja ens guanyen els escacs, no? Bé, les màquines, és veritat que moltes de les coses que fem els humans doncs aniran fent-les cada cop millor i millor que nosaltres. És absurd voler competir amb elles amb aquestes tasques, que normalment són tasques sovint mecanitzables o automatitzables. Però, en canvi, de moment, la màquina no pot competir amb nosaltres ni amb innovar ni amb tot el que són les capacitats del coneixement, per dir-ho així. Per tant, insisteixo, aquesta revolució digital va també de fer una aposta forta per aquesta societat del coneixement, per aquesta societat de les TIC, i en aquest sentit segurament tots aquells àmbits que puguin ser automatitzables, mecanitzables, digitalitzables, doncs ho seran, com ho va ser també el camp, quan va aparèixer el tractor. La gent treballava a l'agricultura, va aparèixer el tractor, doncs la gent se'n va anar a fer tractors, perquè un tractor feia la feina de no sé quantes persones. No? Per tant, això forma part de l'evolució normal que ja hem viscut en el passat i que cada revolució tecnològica que hem tingut ha creat més ocupació que teníem abans. Per tant, no podem tenir por a que, en aquest sentit, també les màquines vulguin, ens prenguin la feina. Això no passarà, ens prendran algunes feines, però en crearem de moltes de noves. I, per tant, generarem més ocupació que hi havia abans. Es tracta senzillament d'acompanyar aquells sectors que es vegin afectats, de poder fer aquesta transició, i es tracta també de fer que ningú es quedi enrere en aquesta revolució digital. Ho dic perquè podríem prendre la decisió de no fer-ho. Igual que va haver-hi segurament països que van prendre la decisió, o potser no la van prendre, senzillament no ho van fer, de no industrialitzar-se i continuar sent països agrícoles. I tots hem vist el que ha passat, el que els ha passat en aquells països que es van quedar sent països només agrícoles, que després no han estat en el tren del progrés del segle XX. S'han quedat enrere. I per tant ara seria absurd que nosaltres, per aquestes pors que tenim, o que pugui haver i que pugui generar, com genera qualsevol canvi, no féssim aquest pas. Definitiva, internet està transformant la vida de les persones, està transformant la indústria i també està transformant els serveis. I el que també transformarà, el següent que transformarà, és la governança de les nacions, la forma com ens hem governat. I jo crec que amb aquesta crisi del coronavirus ho hem pogut veure. De fet, fixeu-vos, el primer element bàsic de la governança d'una democràcia és l'elecció dels nostres representants. I, per tant, com fem l'elecció? Encara avui, la majoria de països, no tots, es fa presencialment. Hem d'anar a dipositar un paperet dins d'una urna. Bé, hi ha alguns països, per exemple Estònia, que és un dels països més avançats en aquest àmbit tecnològic, que el 44% de la població ja vota per internet i amb garanties. La tecnologia no és un problema, és un tema senzillament de confiança. Sovint, a vegades, ens passa que, com ha passat sempre,
Jo recordo el meu avi que no se n'enfiava de les targetes de crèdit per pagar, no? Havia de pagar en metàl·lic, perquè deia que aquells diners no existien, no? No tenia les garanties de que realment, no? Doncs no tenia la confiança. Bueno, al final s'ha demostrat que la nostra confiança en els diners la dipositem tranquil·lament, en els mitjans digitals. No tenim cap problema, fixeu-vos els diners, eh? Per tant, jo crec que també acabarem dipositant aquesta confiança en el vot quan veiem que no hi ha cap problema i que la tecnologia no és un problema i que les possibilitats de fer frau en l'àmbit tecnològic són ínfimes. De fet, no són més que les que existeixen en el món físic presencial. I per tant, què vol dir? En segona cosa, també que hem de governar bé. Hem de ser capaços de governar bé utilitzant aquestes tecnologies. Hi ha qui diu, qui deia, ara ja no ho diu, que bé, que no, això de governar via Skype o via WhatsApp o voler ser president via WhatsApp, doncs que era de grillats, que ens havíem tornat bojos, que això no es podia fer, que bé, ho feien només perquè volien evitar la investidura del president Puigdemont. Però els fets han demostrat un cop més com avui, doncs, no només a Catalunya estem governant telemàticament des d'aquesta crisi del coronavirus, sinó que hem fet sessions del Consell Executiu, hem investit i hem pres posició un conseller telemàticament, però és que això mateix ho està fent també el govern espanyol i sense haver canviat cap llei orgànica. Per tant, allò que estava prohibit, que tenia conseqüències penals, si ho haguéssim tirat endavant, si s'hagués tirat endavant, doncs resulta que avui és possible. No? Per tant, fixeu-vos, el temps ens dona la raó i clarament la governança digital és possible en l'àmbit telemàtic i en aquest sentit jo crec que és també el futur en com es governaran no només els municipis, els territoris, sinó també les nacions. De fet, quan pensem en un país, en un estat, no, ens ve el cap precisament i com a conseqüència de la crisi del coronavirus, l'àmbit de la salut, no? Vull dir, és com es pot prestar un servei digital de salut, no? La salut, al final, algú dirà, no, això hem d'anar al metge, no? Escolti, bé, això que pot semblar un gag, no? Això de que una persona que va al metge li diu que Google em diu que tinc la grip, doctor, només ha vingut a demanar-li una segona opinió. Bé, això no és un gag, això està passant. Ja hi ha casos que podríem ara, diguéssim, doncs, veure com la salut digital, no? Doncs és present, comença a ser present en molts àmbits. El passat mobile es va fer la primera operació teleassistida amb 5G, per tant, el pacient estant en un quiròfano i el metge estant en el congrés de mòbils i fent l'operació des del congrés de mòbils. Això és possible, això es pot fer, diguéssim, en el si de 5 quilòmetres de distància, es pot fer des de l'altra punta del món. Fixeu-vos el canvi de paradigma del model de salut. En definitiva, els pilars bàsics d'un estat doncs es poden digitalitzar. És possible digitalitzar-los. Avui, evidentment, no m'hi extendré, però en tot cas sí que hi ha tres elements que són la base sobre la qual s'ha de construir una nació digital, no? Un país digital. El primer és connectivitat. Necessitem tenir un país digitalment connectat. Sempre dic que un quilòmetre d'asfalt ens connecta al poble del costat, però un quilòmetre de fibra ens connecta al món. L'asfalt és molt característic de l'època industrial, les carreteres. Les carreteres permetien moure persones, moure productes, moure coses físiques. Doncs avui hem de moure bits, avui hem de moure dades. I per tant, per moure dades, que és on hi ha gran part dels serveis que utilitzem, necessitem telecomunicació. Necessitem tenir un país molt ben connectat. No fer-ho seria entrar en aquesta era digital doncs, sense igualtat de condicions. I sobretot és una gran oportunitat pel territori, per vertebrar el territori, perquè les infraestructures de telecomunicacions permeten una cosa que no permeten les físiques, que és que són un gran antídot contra el despoblament. Permeten que molta gent pugui treballar des del seu municipi. Algú em dirà, no, les carreteres també, perquè han ajudat. Les carreteres el que han permès és que la gent dels municipis pugui anar, se li hagi escurçat la distància física, amb temps, a la capital i, per tant, pugui anar a treballar amb més facilitat a la capital. Però, en canvi, el que fa la fibra, el que fa les telecomunicacions és que poden generar ocupació en el municipi. No persones ocupades que treballen en un altre lloc, sinó generar riquesa en el municipi. Aquesta és la gran diferència. Per tant, és molt important les inversions que estem fent en fibra òptica per part del govern
com també ho estan fent els operadors privats per tot el territori. L'altra cosa que és fonamental és que ens hem de protegir en aquest món digital. No podem ser naïfs. Igual que necessitem tenir doncs, seguretat i, per tant, tenir ordre públic en l'àmbit físic, també ho hem de tenir en l'àmbit de la xarxa. Si cada dia estem més connectats, si cada dia les xarxes doncs, formen part de la nostra activitat diària, no pot ser que estiguem indefensos en aquesta xarxa. Per tant, estem instruments, eines per ciberdefensar-nos. Tenim dret a ciberdefensar-nos i per això hem posat en marxa l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya, aquesta legislatura, que ha de ser un instrument per aquest propòsit. I finalment, i fonamental, hem de tenir una ciutadania, un país amb una ciutadania apoderada digitalment. I això vol dir, entre altres coses, que se'ls garanteixi una identitat digital, que estiguin una ciutadania capacitada digitalment, que tingui el dret, diguéssim, com he explicat abans, no? El dret a vot també telemàtic. En definitiva, una ciutadania amb els seus drets i responsabilitats digitals garantits i que tingui, no tingui un estat que aprova lleis per vulnerar els seus drets o per no protegir-los prou. Nosaltres el que pretenem és clarament de fer un país on no només pensem en governar pels ciutadans, sinó governar amb els ciutadans. I, per tant, donant-li el poder amb ells del que és la seva vida digital, de les seves dades, del que és la seva identitat. I, per tant, crec que això és possible i la tecnologia ho permet. I, com sempre, la tecnologia pot ser usada en un sentit o en un altre. Avui el món estan emergint dos models diferents. D'alguna banda tenim el model americà, on el que estem veient és que la tecnologia, les dades, la governen doncs, les grans corporacions. Evidentment, en el cas dels Estats Units, amb unes certes garanties, atès que és un país democràtic i on també els drets civils s'hi respecten, però és veritat que qui governa la tecnologia i les dades amb una finalitat comercial són les grans corporacions. A l'altre cantó del món tenim la Xina, on el model és diferent, és un model on la tecnologia de les dades la governa l'Estat, amb una voluntat de control dels ciutadans. Bé, jo crec que Europa, i per tant Catalunya, ha de fer una aposta perquè la tecnologia i les dades la governin ni les corporacions ni l'Estat, la governin els ciutadans. Per tant, el ciutadà tingui el poder, estigui empoderat d'aquest món digital. I això és possible. I mentre formem part de l'estat espanyol, això està en risc, perquè hem vist que l'estat espanyol té una deriva, en aquest cas, un punt en la línia del que podia ser el model xinès o el model d'Iran, com vam veure amb el famós decretazo digital que va aprovar el govern espanyol i que anava amb la línia del que alguns partits polítics a nivell de l'Estat han negat durant tot aquest temps, no? Que és que nosaltres treballàvem des del govern de Catalunya i des en concret, des del partit polític que a mi em toca representar, que és Junts per Catalunya, treballàvem per vestir un projecte de nació digital en forma de república, d'una república digital, que tot això que he explicat doncs estigués garantit. Això, clarament, primer se n'enreien, no? Després ho han atacat políticament i ho han atacat fins al punt que el mateix president del govern espanyol doncs, va anunciar i va aprovar un decret llei per posar punt i final, segons va dir ell textualment, aquest projecte de l'independentisme per la república. Doncs bé, des del govern i des de també doncs, les files que representa en aquest cas doncs, el meu grup polític, continuarem defensant que aquest és el millor projecte per Catalunya. Fer de Catalunya doncs, un país digital en forma de república. I per fer-ho necessitem el suport de tothom. Necessitem el suport de tots els actors i d'aquesta societat tan rica que té Catalunya, que som i hem sigut un país amb una societat civil tradicionalment molt forta, en absència, diguéssim, d'aquest estat al llarg, des de fa doncs, bé, des de fa doncs, molts anys, no? Ens hem recolzat sempre amb la capacitat de la seva ciutadania per poder tirar endavant molts projectes i aquest cop també ho hem de tornar a fer. Hem de treballar, en definitiva, per aquest pacte nacional, per aquesta república digital
que ens permeti garantir un futur com a país, on els protagonistes sigueu vosaltres, els ciutadans. Com molt bé va reflectir la revista Time, ara ja fa alguns anys, designant el personatge de l'any, evidentment, doncs, el que és el ciutadà, el ciutadà digitalment apoderat. Moltes gràcies i a reveure.